Hola, bon dia a totes i tots. Soc Andrés Boix, soc professor de Dret Administratiu de Dret Públic a la Universitat de València i dins del seminari de Dret Local que esteu fent em toca parlar de mobilitat, contaminació atmosfèrica i els nous reptes que hi ha al voltant de les diferents i noves formes de mobilitat sostenible. En concret, anem a parlar del necessari lideratge local per a posar en marxa models de mobilitat urbana que puguen tractar d'embridar la contaminació atmosfèrica i fer front a aquests nous reptes, i també dels límits sobretot jurídics, que imposa el marc europeu i el marc estatal per tal de desenvolupar aquestes polítiques de mobilitat sostenible. És a dir, anem a tractar d'entendre com es poden encabir dins l'actual regulació vigent. Anem a fer-ho aprofitant l'experiència que tenim a la Universitat de València tractant d'aquestes coses, estem treballant-les molt. De fet, liderem, coordinem una xarxa europea sobre economia col·laborativa, transformació digital i desigualtat, la xarxa europea SHINE, Sharing Economy and Inequalities Across Europe, en la que està també, per exemple, la Universitat de Barcelona i d'altres universitats europees, algunes de les coses que us vaig a contar tenen a veure amb aquesta tasca de recerca directament aplicada. A més, tenim diverses col·laboracions amb institucions públiques, sobretot valencianes, i estem tractant de fer un mapa de mobilitat urbana aplicada a partir de dades. Després en parlarem una miqueta. Però vaja, vull dir, en primer lloc, bon dia a tots i això és del que anem a parlar. Teòricament, veieu ahir i també veieu la presentació, de manera que espero que pugueu seguir còmodament tot això. També teniu material, com sabeu, penjat a la vostra carpeta virtual del seminari. Aquest és el pla del que anem a comentar durant aquesta horeta. Esperem que sigui una horeta curta i que es faci agradable. Hi ha coses molt interessants a comentar i jo crec que ho gaudirem tots. Anem a parlar de mobilitat, de contaminació atmosfèrica i nous reptes, com hem dit, i l'esquema. Primer parlarem dels nous vectors per una millor regulació de la mobilitat sostenible i bàsicament parlarem de la importància de la mobilitat sostenible. Jo crec que això tots ens ho sabem, però hem de recordar algunes coses. Parlarem de la novetat que suposen les plataformes i els blocs digitals. Després parlarem de quins són els conflictes essencials que han aparegut històricament i que ara tornen a estar presents, la tensió entre llibertat d'empresa i regulació pública, com les preocupacions ambientals i els problemes relatius a la utilització de l'espai públic afegeixen una dada que normalment no és tan visible i que algunes vegades queda directament negligida, doncs tractarem de posar-la en valor. Parlarem de la posició dels diferents actors i assentats, perquè és un tema molt conflictiu, com sabeu. Després parlarem de quina podria ser la resposta a aquests problemes i a aquests conflictes clàssics. Parlarem de quina hauria estat i quina és encara la resposta tradicional europea fonamentada en la idea de servei públic, i després parlarem de quina seria una possible aproximació més liberal que per algunes coses impulsa la Unió Europea i que ja està present en altres àmbits de l'economia. Doncs tractarem d'analitzar com podria aquesta visió traslladar-se, traduir-se i acabar sent present també a l'àmbit de la mobilitat. Després ja en concret anirem més als problemes concrets de la reformulació de les polítiques urbanes a escala local. I ahir tractarem de fer un repàs molt ràpid a les noves orientacions tant internacionals com europees. Parlarem de com hi ha vells instruments de regulació que es poden fer servir i que cada vegada es van servir més al servei de la mobilitat sostenible i de posar en valor la mobilitat sostenible, però també parlarem de com la integració de noves formes de mobilitat s'obliga a canviar aquests instruments i a fer coses noves. I per últim, tractarem de fer un llistat molt ràpid, una mena de guia pràctica per a poders locals, a partir de la nostra recerca, dels inputs que tenim estudiats a d'altres ciutats, d'altres països, com són les coses, tractarem d'establir una guia de bones pràctiques regulatòries de mobilitat urbana sostenibles. Què haurien de fer els ens locals a partir d'aquest marc, a partir de les limitacions que hi ha i les possibilitats que tenen, què és el que s'hauria de fer, com haurien d'orientar la seva política de regulació de la mobilitat urbana sostenible per a tractar de fer-la el millor possible. Aleshores, per començar, quins són els nous vectors que hem de tindre presents per la millor regulació de la mobilitat urbana sostenible? Nous en el sentit de que els tenim ara ben presents. No vol dir que no haguem existit en el passat, però la diferència és que ara els tenim ben presents. Bàsicament, això es reflecteix en que les coses canvien, la planta urbana, la planta viària, la planta dels nostres carrers està canviant perquè ja no els volem com abans. Està tornant a ser una miqueta més pareguda a com era, pot ser fa 100 anys, amb més espai per a vianants, tractant que hi hagi menys trànsit, però molt diferent a la que hem viscut en els últims 50, 60, 70 anys, amb la transformació que es va encetar als anys 50, sobretot anys 60, a totes les nostres ciutats, a Espanya, però també a Europa, en què a poc a poc, la massiva presència del cotxe va anar desplaçant
ciutadans, vianants i altres formes de moure'ns. Això va canviar la ciutat, va canviar la mobilitat. I ara estem tornant enrere d'alguna manera i estem tractant de reformar. No? Aquesta foto és el projecte de reforma de la Gran Via de Madrid, la icònica Gran Via de Madrid, com ja sabeu que als mitjans de comunicació moltes vegades, si passen les coses a Madrid, tenim més informació, doncs aquesta reforma a la Gran Via hem seguit el debat tots els mitjans de comunicació com si fos la nostra ciutat. Doncs, bueno, simplement ho he posat una mica com a exemple del que n'hi ha, perquè tots coneguem també aquest carrer. És un carrer, si se pot dir, horrorós, amb molt de trànsit i molt lleig. No? Una cosa semblant del que li passa, no sé, a Barcelona, a la Via Laietana, a València, al carrer de Colom, al carrer de Xàtiva, o fins i tot a la Gran Via, Marquès del Túria, no? Per parlar en aquest cas de la nova ciutat. No? Carrers envaïts pels cotxes, doncs a poc estem tractant de reformar-los. Bé, això passa tot arreu. Per què? Perquè respecte a la mobilitat sostenible hi ha una sèrie de qüestions que han passat a tindre ara més valor del que tenien fa un temps. D'una banda, les consideracions ambientals ponderades en qüestions d'eficiència hem començat a replantejar quina és la veritable eficiència i si tindre tanta contaminació, el problema no només de canvi climàtic que tenim provocat per les emissions dels cotxes i dels vehicles a motor gasoil o gasolina, sinó també el problema molt important de contaminació que generen a les grans ciutats, a les grans aglomeracions urbanes, a aquest tipus de vehicles perquè són contaminants. De manera que en aquesta visió de que l'eficàcia no només és el guany econòmic, sinó que ha d'incloure altres valors, cada vegada hi ha consideracions ambientals molt importants. Després veurem quins són els instruments internacionals que s'han anat produint en aquests anys que han, diguem-ne, traduït jurídicament aquesta preocupació. Però la preocupació jo crec que social és evident, no? Des de moviments amb molt de mèrit, com el de Greta Thunberg i persones arreu del món. Jo crec que és evident que això està avui en dia molt més present que estava abans. És una cosa que hem de tindre en compte i els ens locals l'han de tindre en compte. Més enllà del marc jurídic que ja el veurem. Després, hem de tindre en compte que en tots aquests factors hi ha eleccions públiques i eleccions privades. És a dir, els poders públics actuen sobre les eleccions privades dels ciutadans, les poden prohibir, les poden regular, les poden fomentar, i això és una banda, és una part del que han de fer, i després han de fer eleccions públiques i han de prendre decisions que són de tipus públic, estrictament públic. I així el protagonisme dels poders públics, i en concret dels ens locals, és aclaparador. És a dir, han de proveir serveis públics, també de transport, han de decidir com es dissenya, han de decidir com es financien, han de fer un planejament d'infraestructures, han de fer un planejament urbanístic en el que hi ha moltíssimes coses que després tindran a veure la mobilitat, depenent de si agrupes les coses, si no les agrupes, com fas moltes coses. Després, el propi disseny urbà, no només de la trama urbana o de la planificació macro, d'on estan les coses, sinó el microdisseny de com són els carrers, de com són els espais, si són per a compartir, si són per a jugar al carrer, si són per a estar al carrer, si són per a còmodes per anar a peu. No és el mateix tindre carrers còmodes, amb ombra, segurs, per anar amb peu o anar amb bicicleta, de manera que trajectes de mitja hora, 40 minuts, la gent els acaba fent així perquè és còmode, que si tens una ciutat dissenyada pel cotxe, on t'has d'aturar cada 2 per 3 en semàfors si és molt llarg, etc. Doncs això són eleccions públiques, és a dir, el protagonisme públic està clar. Coses, ja dic, antigues que tota la vida hem sabut però que hem de tenir presents. Per exemple, l'efecte dels monopolis naturals, en general, els efectes de xarxa respecte als mercats de transport. Això és molt important, s'ha de tenir en compte, és una qüestió econòmica, però ja sabem que hi ha una sèrie de serveis, i els serveis públics de transport en formen part, que per la seva pròpia naturalesa, per dependre molt de la xarxa, perquè quan tens una xarxa, a partir que ja tens constituïda aquesta xarxa, ampliar-la, el cost marginal d'ampliació és relativament reduït i el benefici que et dona tindre un usuari nou quan ja està bastida la xarxa i el cost marginal d'aquest nou usuari és molt reduït, però el benefici s'incrementa de manera que les xarxes com més grans millor i moltes vegades com úniques millor. Per això una xarxa única de transport públic moltes vegades és la millor opció, o com a mínim ha d'estar integrada, perquè és la forma d'obtindre el benefici i els efectes de xarxa. Doncs, a l'hora de dissenyar totes aquestes coses, evidentment, aquests elements econòmics s'han de tenir en compte. No només hem de tindre en compte els elements econòmics, com veurem després, per a la regulació de les activitats privades i per a decidir què incentivem o què fomentem, sinó també per al propi disseny públic.
En aquesta regulació pública de la part privada hem de tindre, a més, clar que tenim instruments més enllà de la regulació pura i dura de les activitats econòmiques privades, si les volem fomentar o no, si les volem actualitzar o no, si considerem que això és adequat o no, però tenim possibilitats indirectes d'influir. No? Això, convé recordar-ho perquè després decidirà. Tenim els impostos, tenim la possibilitat d'establir incentius, subvencions, etc. Per exemple, la mobilitat sostenible, si compres un cotxe elèctric, etc. Coses que estem veient, o tenim la possibilitat aquesta de fer nudges, no? Espentonetes que diuen als americans, s'ha posat molt de moda el terme darrerament, que és, bueno, doncs, diguem-ne, xicotetes primes a determinades formes de fer les coses que, en realitat, acaben afectant que la decisió que potser hauríem pres d'una altra manera l'acabem prenent d'aquesta forma. Bé, doncs, tot això, si ho posem en la mobilitat urbana, són coses que hem d'atendre, de manera que la mobilitat urbana i la regulació que s'ha de fer de la mobilitat urbana és un fenomen complex perquè ha de tindre en compte moltes coses, és a dir, no és senzill fer-ho, no és senzill fer-la perfecta, moltes vegades s'ha de fer errada, un procés de prova errada per acabar confirmant que funciona bé, no totes les societats són iguals, no totes les societats són iguals, és a dir, bueno, i a més hem de tindre en compte moltes coses. La mobilitat, en general, el transport, tenen tots aquests condicionants, però és que en l'àmbit urbà, a més, estan condicionats per altres elements també molt importants, i és que els àmbits urbans metropolitans tenen una aglomeració de persones notable en un espai limitat, i això incrementa coses, que algunes són bones, per exemple, la possibilitat de tindre xarxes eficients de transport, però incrementa altres problemes, els de congestió, els de contaminació, doncs aquest és un altre element que s'ha de tindre en compte per a fer un bon disseny. I, juntament amb tot això, que ja dic que era vell, però que ara tenim molt més present, ha aparegut una nova disrupció en els darrers anys, que ha afectat a molts àmbits de l'economia, l'anomenada sharing economy, l'economia col·laborativa, o en general les plataformes digitals que ens serveixen per a trobar coses i posar-nos en contactes amb d'altres i fer moltes coses, això està present en molts mercats, però en el mercat de la mobilitat també. I en el mercat de la mobilitat, sobretot de la mobilitat urbana, ha generat unes disrupcions particulars. No? Disrupcions que venen en concret per la plasmació d'una cosa que passa en abstracte sempre, i és que la tecnologia canvia, i quan la tecnologia canvia hi ha disrupcions. I aquestes disrupcions acaben afectant a com regulem les coses i a com acabem canviant les nostres ciutats. La disrupció que va suposar el vehicle a motor, l'hem comentat abans, va canviar la fisonomia de les nostres ciutats. Doncs ara tenim una altra disrupció per l'aparició d'aquests mercats digitals cada vegada més eficients, cada vegada més presents en les nostres vides quotidianes, que generen, doncs ho teniu ahir, no? Generen en primer lloc molta més eficiència per quadrar demanda i oferta i demanda, és a dir, oferta i demanda que potser abans no acabava de casar perquè era complicada de trobar-se o perquè era molt exigua, molt xicoteta. Ara fins i tot la demanda més exigua la pots tindre controlada i pots tractar de cobrir-la amb oferta, de manera que això genera incentius per a que hi hagi més oferta. I a més, molt més eficient, molt més barats, amb menys costos de taxació per a casar. Doncs això provoca una sèrie d'efectes que també al mercat de la mobilitat es veuen. Han aparegut nous actors i molt rellevants, en general els brokers i les plataformes digitals, a tots els sectors de l'economia pràcticament. Penseu en Amazon, penseu en Google, que també és un intermediari, penseu en Airbnb per al mercat de l'allotjament, en els mercats de treball n'hi ha d'altres, i en el concret, en el mercat de la mobilitat, doncs ja sabeu que tenim traders, tenim brokers que o posen en contacte oferta i demanda, això fa BlaBlaCar, si te vols anar a un lloc, doncs te posa en contacte amb gent que també vol anar ahir i us podeu apanyar, però també, fins i tot, a més d'intermediaris, organitzen la prestació, com per exemple fa Uber en àmbits més locals o totes aquestes xarxes d'una app o una web més que ells mateixos te posen a la disposició les bicicletes, els patinets, ja siguin elèctrics o no. Doncs això és nou. Abans no es podia fer perquè casar oferta i demanda en aquests mercats no era eficient i com no era suficientment eficient no era econòmic. Ara ja és econòmic i per això apareixen empreses. Però això és una novetat. Es canvia molt el mercat privat de la mobilitat. Han aparegut aquests nous actors i han aparegut, aleshores, noves possibilitats i nous mercats. I aquests mercats, aleshores, generen disrupcions perquè no estaven prevists pel nostre ordenament jurídic. Normalment el que teníem en el sector de la mobilitat era mercats sobreregulats, ho explicarem després, per una sèrie de raons hi havia una sobreregulació del mercat perquè s'entenia que el mercat no era eficient, que hi havia fallades de mercat i que la regulació pública havia de ser molt intensa. Aleshores, algunes d'aquestes aparicions
potser el que justificarien és una minva de la regulació en determinades parts. Però això no passa sempre així. Moltes vegades el que apareix potser és un nou nínxol de mercat en un àmbit en el que fins a aquest moment no hi havia molta regulació perquè el mercat eixe era pràcticament inexistent o d'una importància econòmica i social molt, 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 molt reduïda, molt petita i aleshores negligible. De manera que l'aparició de plataformes que permeten casar oferta i demanda el que fa és que aquest mercat s'incremente, passi a ser més important econòmicament i social i aleshores siga precís regular-ho. No? Penseu, no sé, el mercat de les babysitters o les persones que fan classe particular. Això sempre ha sigut artesanal i ara de sobte va resultar que es pot posar en contacte molt fàcilment, però probablement això requereix més regulació ara que abans. I tot això, el canvi aquest que s'ha produït és el que s'anomena habitualment economia col·laborativa, sharing economy. Ja dic, no és una cosa que no existira abans, o la mobilitat tampoc. En la mobilitat te podies posar històricament d'acord, no? en un corxo, en un suro que penjaves en la paret en una empresa, tu podies posar ahí, aquest és el meu desplaçament al meu barri, i si trobaves a gent que tenia els mateixos horaris i interès en compartir vehicle per estalviar-vos despeses, se podia fer i es feia. Però requeria una organització més complexa i tindre a l'abast a molta gent per poder aquests costos de transacció reduir-los, perquè normalment eren elevats. Ara ja no ho són. Ara, posar-se d'acord per fer això, pots fer amb els teus companys de feina, però fins a qualsevol altra persona amb molta facilitat. I això té coses molt bones, no? Millora com casa, oferta i demanda, optimitza l'utilització de recursos, la qual cosa és bona energèticament i també ambiental, genera una reducció del que s'anomena no utilització o espais vacants de béns, no? Que estan infrautilitzats, diguem que passem a utilitzar molt més cada vegada, la qual cosa també és bona en aquests termes. És a dir, hi ha coses molt positives, fins i tot hi ha una visió idealitzada, no? De l'economia col·laborativa com una cosa bonica, no només més eficient, sinó també fins i tot des d'una perspectiva intel·lectual. No? Tot això que es diu sharing is caring, això vol dir posar-nos en contacte, estar més a prop, etc. Bueno, la qual cosa és en part veritat, però compte, també estem parlant d'un mercat i estem parlant d'un mercat on hi ha de tot i les plataformes digitals es poden gastar per a cuidar-nos uns altres o també per a generar noves dinàmiques de consum, de demanda, d'oferta i pot ser també de precarització i explotació, la qual cosa convé que tinguem en compte, també passa i ho pot passar en el mercat de la mobilitat i això els poders públics ho han de veure. Doncs això són una miqueta les idees introductòries que hem de tindre al cap per a entendre el que anem a plantejar. Perquè han sorgit moltíssimes plataformes i moltíssimes alternatives de mobilitat d'aquest tipus. No? Si teniu un tast d'algunes de les que si aneu a qualsevol buscador a internet poseu mobilitat col·laborativa, apareixen logos de moltíssimes empreses. No? N'hi ha moltíssimes, ahí teniu simplement un tast. Conflictes. Anem a parlar a partir d'això, quins són els conflictes essencials que han aparegut, que després el dret, la regulació, haurà de tractar de resoldre. Jo he identificat tres, n'hi ha més, evidentment, però n'hi ha tres que m'interessen molt. El primer és, si tot això que estem veient, aquestes coses noves que apareixen, les antigues revisitades a partir de la importància nova que donem a una sèrie de coses, i les modernes, hem d'afrontar en general això a partir d'una visió de llibertat d'empresa, deixant que la gent una miqueta faci el que faci, o a partir d'una intensa regulació pública com havia estat tradicional. I dins aquesta lluita, o dins aquesta dicotomia, hi ha un conflicte pràctic, concret, que tots veiem en el dia a dia de les nostres ciutats, que és el que enfronta els taxistes, acostumats a una regulació pública molt intensa de la que ells han tret profit, perquè són els que tenen les autoritzacions per a poder exercir una activitat molt regulada i que s'impedeix als que no tenen aquesta autorització, front als drivers o els empleats de companyies noves que han aparegut a partir de models inicialment col·laboratius i cada vegada més empresarials. L'exemple paradigmàtic és Uber, però no és l'únic, no? En tenim a Espanya, per exemple, Cabify, i a altres països n'hi ha Lyft, és a dir, n'hi ha d'altres, no? Però que ells el que volen és com més llibertat d'empresa millor, perquè diuen, és que això és una activitat econòmica que hauria de ser lliure perquè no hi ha cap raó jurídica per a que hi hagi una regulació tan intensa. I sabeu que hi ha una lluita aferrissada entre aquestes dues posicions. Doncs aquest és el primer conflicte, el més visible que tenim darrerament, en el que hi ha implicats actors no només locals, però els actors locals tenen una importància. Per a recomanar com haurien de resoldre els actors locals, autonòmics i estatals, fins i tot europeus, aquest conflicte, plantejaments que crec que hem de tindre presents. El primer, quan cal que
una activitat estiga intensament regulada. En el fons, hi ha raons que no justifiquen una regulació molt estricta. Evidentment, una regulació molt estricta no està justificada per protegir a un col·lectiu professional, els taxistes o qui siga. No, això no està justificat. En segon lloc, no està justificat tampoc quin és el tipus d'actor que s'encarrega de fer una activitat. Això no és una justificació, perquè és igual que siga públic o privat. Bueno, no és una justificació. No és una justificació tampoc massa important si està fet per benefici o no, per això que dèiem de l'economia col·laborativa. El que és important per a decidir si hem de regular molt o poc és respondre a aquestes dues preguntes. Hi ha fallades de mercat? Si deixem que siga el mercat, hi haurà fallades de mercat que exigeixen una regulació per asimetries informatives, per monopolis naturals, perquè l'eficiència s'aconseguiria millor amb un control que si deixes el mercat funcionarà sol per aquestes fallades. I sobretot hi ha externalitats. A més de possibles fallades de mercat, aquesta activitat genera coses positives, a més de la seva activitat en si mateixa. Per exemple, en els mercats de mobilitat, una externalitat positiva clara és que la gent, si es pot moure millor, més fàcilment i de forma més barata, pot fer més coses i això és bo per a la seva vida social, econòmica, és a dir, hi ha una externalitat positiva clara ahí. Però també pot haver-ne negatives, consum de recursos, consum d'espai, canibalització d'altres activitats, contaminació de tot tipus, és a dir, tot això hem de veure. Doncs bé, en el cas dels mercats col·laboratius, és evident, o dels mercats de transport, millor, perdó, és evident que hi havia algunes falles de mercat, la més important i la més clara era la que estava referida a les qüestions de la necessitat de tenir una xarxa completa, però també problemes d'asimetries informatives. Tu arribes i no saps ben bé el preu, no? Sobretot si estàs en una ciutat que no és la teua, que justificaven molta regulació històricament, i a més hi ha externalitats clares, és a dir, l'ocupació de l'espai a les ciutats genera una externalitat clara i els temes ambientals generen també una externalitat molt, molt clara. Bé, aleshores és un primer element que hem de tenir en compte. Històricament això tenia sentit. El que veurem després és si ara encara té sentit. A més, sobre això apareixen tots aquests nous models de mobilitat, no? Que en el fons reclamen la necessitat de llibertat d'empresa. No? Cotxes de lloguer, car sharing, bike sharing i scooters que tenim allà al carrer, tots diuen no, en aquest cas no hi ha raons per a aquesta regulació tradicional, perquè sí, és un mercat, no hi ha problemes de fallades de mercat, pot haver molta competència. I en general, ho veurem després, probablement tenen raó, i gràcies a les plataformes digitals tenen molta raó, però a més d'això, no generen externalitats. Doncs aquesta és la qüestió en la que ens haurem de centrar per a determinar quina és la resposta. Perquè si hi ha aquestes necessitats, i ja avance que hi ha algunes clares, sobretot les ambientals i les d'espai, doncs per ahir sí que tenim una raó jurídica forta per a permetre als poders públics, i en concret els ens locals, regular-ho. Impostos i taxes, doncs com deien abans, són altres elements que poden ajudar al plantejament. No? Per exemple, si diem que és una activitat que es pot prestar en llibertat, però ocupa via pública i per a fer-lo ocupa via pública, doncs una taxa d'ocupació de la via pública és molt raonable. Si estàs fent l'activitat ocupant la via pública, es fa per a totes les activitats que ocupen la via pública. O, per exemple, una taxa de congestió, un peatge de congestió per l'ús de l'espai urbà. Això es fa sense cap problema a d'altres ciutats. Ja, per exemple, el cas més famós és el de Londres. I, en general, tot tipus de models de taxes i d'impostos piguvians, els que es busquen no només traure diners a partir d'una manifestació de capacitat econòmica, sinó també traure diners per a partir d'ahir encarir algunes activitats, les que considerem socialment menys desitjables, i afavorir la competència de les altres que considerem més desitjables. És a dir, si pugem els impostos a una forma de mobilitat que és més contaminant, diguem que d'alguna forma estem equilibrant, minvant, reduint o fins i tot eliminant del tot, si l'impost és suficientment alt, aquesta externalitat contaminant que té aquest tipus de mobilitat front a altra que siga neta en termes d'energia. D'altra banda, també hem de tindre en compte la qüestió dels impostos rebuts. És a dir, aquestes activitats, si són activitats econòmiques i guanyen diners, evidentment han de tributar. No és el que vull comentar avui, però ha d'estar car. Han de tributar i, idealment, han de tributar en condicions d'igualtat. És a dir, la mateixa activitat
que té un guany econòmic, doncs, bueno, hauria de tributar exactament en la mateixa situació i en condicions d'igualtat que una activitat econòmica semblant. Igualment, es pot regular, ja no té a veure la llibertat d'empresa i la regulació econòmica pública, però és una qüestió de regulació que s'ha de fer, fins i tot en els àmbits de més llibertat, la regulació de les condicions de treball. Si parlem d'Uber o equivalents, doncs haurem de veure aquests conductors si són autònoms, quina protecció tenen, si són empleats, quina protecció tenen. Vull dir amb això que, encara que parlem de models de llibertat d'empresa, que és el que volen aquestes empreses, llibertat d'empresa no vol dir que no hi hagi regulació. Evidentment, hi haurà regulació, encara que no sigui tan intensa com la tradicional, que serà també necessària. Serà necessària si són precisos taxes per a minvar congestió i contaminació, si són precisos models piguvians, si hem de regular tant el tema dels impostos que recaptem com tenim les condicions de treball. És a dir, no anem en cap cas a un model de liberalització. I ahir els poders públics ho han de tindre clar, jo crec que ho tenen ja prou clar, després d'un primer moment en què hi havia un cert enlluernament amb algunes manifestacions de l'economia col·laborativa. No, això regulat, evidentment, en part ha d'estar. Conflicte per excel·lència, el del taxi. Doncs, evidentment, ja després ja parlaré jo del tema de manera més concreta, però en el conflicte del taxi, doncs, els nous models, no? Han de tindre en compte i hem d'entendre per què estava regulat el taxi. Bàsicament, el taxi suposava limitacions quantitatives, hi havia un nombre màxim de llicències, perquè es considerava que era la forma de garantir que aquest mercat fos més eficient, perquè així tots els que estaven oferint el servei guanyaven prou diners per a poder oferir un bon servei, i sempre a la vegada hi havia un servei garantit mínim, unes quantitats mínimes de serveis. Tarificació era per una manera d'evitar abusos i d'evitar les asimetries informatives que permeteren que algú s'aprofitara d'un altre. El que sap quan val més o menys un desplaçament podia defensar-se i negociar, però si el que no estava venut front el gremi, aleshores se posa aquesta tarificació, i a més també se deia que era necessària la regulació per a garantir la qualitat del servei, no? Una sèrie d'exigències sobre confort dels cotxes, capacitació dels conductors, etc., que això era necessari per a garantir la qualitat del servei. I aquestes eren les raons per les que teníem regulat el tema del taxi. Aleshores, si ho veieu, són raons molt diferents a les que, en una lògica de llibertat d'empresa, estaríem regulant, que són les que estava comentant abans. De manera que una de les primeres coses que hem de veure és, tant a escala urbana com autonòmica i estatal, perquè a Espanya també sabeu que la llei orgànica de transports terrestres és estatal i és la que està marcant com ha de ser la regulació general, encara que les comunitats autònomes després tinguin cadascuna la seva, però bueno, en principi tot el tema de la regulació taxi i VTCs ha de tindre en compte tots aquests problemes. Aquest és el primer conflicte jurídic gran, no? I els vectors d'aquest conflicte jurídic gran que hem de resoldre. Segon, que està molt relacionat amb el primer per una cosa que comentar ja, i és que en el fons moltes de les raons tradicionals per regular el sector han d'anar desapareguent o minvant, però en canvi aquestes, a les que no prestem o parem atenció molt sovint, cada vegada són més importants. I és el vector dels conflictes referits a les preocupacions ambientals i els problemes relatius a l'utilització de l'espai públic. De nou, estem parlant d'una cosa que no és nova, això existeix sempre. Sempre hem tingut problemes i disputes sobre l'ús de l'espai urbà i també temes de contaminació. Però les ciutats i els àmbits urbans, per definició, són espais conflictius, on hi ha una pressió molt gran sobre l'espai perquè hi ha moltes activitats que es volen fer alhora. Aleshores, per a poder combinar totes aquestes activitats hi ha hagut sempre regulacions. És a dir, l'ocupació de l'espai públic i en concret l'ocupació de l'espai urbà no és una cosa nova. I està clar, i ho sabem des de fa temps, que en primer lloc mana sobre la via pública i sobre tots els espais públics l'Ajuntament, la corporació local, és ella qui ha de decidir i prioritzar coses. I una de les coses que pot fer és prioritzar o permetre activitats privades. I dins les activitats privades, depenent de com d'intens siga l'utilització de l'espai, a més intensa, més restricció, i si és menys intensa, se pot ser més liberal. Això és el primer element. I el segon element és si permet o no que d'altres estiguen gastant a la vegada que el gastes tu, és a dir, si pot arribar a ser privativa. Bueno, en realitat és la combinació del primer, però el segon element és si fas guany econòmic amb això. No? Doncs això ho tenim en compte també per a determinar si determinades utilitzacions, com més intenses siguen i si generen a més un guany econòmic, les taxem. Com una forma de tractar de dir, si és molt intensiva, anem a sometre l'autorització, etc., per a més taxar-la, per a tractar de reduir-la. Només el qui tinga molt d'interès la farà, perquè ha de pagar una miqueta, no? Hi haurà activitats gratuïtes o més gratuïtes. I dos, si estàs guanyant diners, doncs com els guanyes en part a partir de l'utilització de l'espai públic, doncs, retribuïs a la col·lectivitat i així podem finançar altres coses i també fer que l'activitat
que està feta en part a costa de l'utilització de l'espai públic, que no sigui tan rendible com per a que hi hagi moltíssima gent que la vulgui fer, perquè si és molt rendible pot haver molts competidors i això és més pressió sobre l'espai públic. Això ha sigut una cosa que s'ha fet sempre amb moltes activitats econòmiques. La venda ambulant, l'aparcament dels cotxes privats, que a vegades es regula mora o no. On se regula mora? On hi ha més pressió, per exemple. I això depèn dels governs locals, com deia. I tenim una tradició molt gran de fer-ho. Doncs anem a gastar això i anem a veure respecte de la mobilitat com a utilitzar aquest tipus de tradició i aquest tipus de perspectiva per a posar restriccions juntament amb les consideracions anteriors per a treure la major eficiència possible. Per a tot això hem de començar a considerar també externalitats i efectes, side effects, no? Efectes secundaris de determinades activitats, perquè probablement és una de les coses que hem de començar a tindre en compte juntament no només amb com d'intens és l'ús de l'espai i el possible guany econòmic, també hem de tindre en compte això. I introduir aquest tercer element com a element per a taxar més, si genera moltes externalitats que no t'agraden, o menys si les externalitats, en canvi, són xules. I des d'aquesta perspectiva és cada vegada més evident que respecte al primer conflicte i aquest segon no podem fer una anàlisi aïllada dels dos, hem d'integrar-los. Cal una aproximació global a una regulació de la mobilitat i de l'espai públic que prenga en compte tots aquests elements. I de fet això és, i és molt interessant, el que estan dient els nous instruments internacionals, els nous textos legals a nivell internacional, que ja sabeu que els textos internacionals no sempre tenen una eficàcia directa, però està molt bé llegir-los perquè per ahí venen les coses. No? Per exemple, fa 3 anys, Nacions Unides, ja 4 anys, va aprovar a Lima, al Perú, i després va ser ratificat per l'Assemblea General, una declaració que era la nova agenda urbana, la New Urban Agenda de les Nacions Unides, amb moltíssimes coses. I això, encara que parega que no, encara que no sigui obligatori, els països ho signen i va filtrant una sèrie d'idees. De fet, el Ministeri de Foment, ja heu vist, no? Que l'han rebatejat i ara es diu Ministeri també d'Agenda Urbana. Perquè aquestes coses es filtren, encara que de vegades parega que no, es filtren. I ahí tenim tota una reflexió sobre com han de funcionar els poders locals. I en matèria de mobilitat és molt interessant com sempre i des del primer moment diu que els elements de sostenibilitat, d'eficiència no només econòmica sinó social, de donar possibilitats de mobilitat a tota la població, especialment als grups més desafavorits, als que tenen més problemes econòmics o socials, els que tenen més problemes de mobilitat. Tot això s'ha de tindre en compte en l'estratègia urbana de planificació. La igualtat i l'equitat respecte dels usos i formes de mobilitat és un element clau de tota estratègia regulatòria. Hem de veure els impactes, els side effects, les externalitats de la regulació que tenim i dels diferents models de mobilitat també des d'aquestes perspectives. I a més, hem de començar a posar en valor qüestions com la seguretat per a els col·lectius més desafavorits, persones majors, infants, dones en alguns casos, que tenen problemes de seguretat diferents, el baró de mitjana edat a partir del qual hem bastit tot el model de mobilitat i d'acció pública. Aleshores, tot això ho hem de tindre en compte. I ens diu l'Agenda Urbana de les Nacions Unides. Els poders locals ho han de tindre en compte, han de regular i fer les coses prenent en consideració totes aquestes coses. I també el fet que hi ha un element social, cívic, en què hi hagi espais compartits, espais de ciutadania. I l'espai públic també ha de ser en part això. Doncs, diguem-ne que aquest segon conflicte que deia, no només el vector llibertat d'empresa, regulació, sinó el vector compte, que n'hi ha altres coses ambientals, d'ús d'espais, d'inclusió, tot això és un segon vector de conflicte que en la regulació que fan els poders locals hem de tindre en compte. Per últim, tercer element, en el fons és una derivació del primer, són els temes de competència. I què fem amb els actors ja assentats? Així és on se manifesta més clarament el conflicte taxi-Uber. I simplement el volia aïllar perquè així tenim un element addicional important. I és que tenim, per a fer qualsevol regulació urbana, regulació del taxi, regulació de la mobilitat, tenim una qüestió que no podem obviar. Està ahí, i és que ja existeix un sector, que és el sector del taxi. Ja existeixen unes persones que tenen unes autoritzacions per a prestar un servei. Doncs això ho hem de tenir en compte. En anglès es diu sempre, i ara cada vegada està més de moda l'expressió també al català o al castellà, incumbents, no? És a dir, els que ja estan. No?
Doncs els que ja estan els haurem de donar alguna solució, perquè tampoc pots condenar a la misèria la gent, sobretot si ha fet una inversió confiant en l'administració pública. Bueno, i així és molt important probablement posar en marxa estratègies de regulació innovativa i experimental, veure què fan altres ciutats, tractar de fer algunes coses, alguns ajustos, anar pas a pas, no liberalitzar probablement els mercats del tot des del primer moment, sinó una miqueta, bueno, vull dir, o establir regles de transició amb compensacions a curt termini, possibilitat de compensar d'alguna manera via impostos que cobres als nous entrants, o via una diferenciació d'alguns requisits amb una mica menys de rigor per als que ja estan, per a reduir una miqueta els seus costos i que a poc puguen adaptar-se a la competència, però en el fons el que està clar és que no tenim una recepta clara i això es podria fer i pot tindre sentit fer aquestes coses si és a poc i com a estratègia de transició. Com a estratègia de transició. Bueno, bàsicament perquè tenim aquest actor, que són els que ja estan. Una última qüestió referida als nous conflictes que apareixen també té a veure que apareixen nous actors. I un nou actor és aquests brokers digitals, aquestes plataformes, aquestes empreses que fan el negoci d'intermediació, en principi. Doncs, respecte a aquestes persones, hi ha qüestions que hem de considerar. Per exemple, hauríem de regular d'alguna manera. Els poders públics i també els poders locals han de començar a ser molt més proactius regulant la seva posició. La Unió Europea, en una sèrie de sentències, la primera va ser sobre Uber, justament arran una denúncia d'un sindicat de taxistes espanyols de Barcelona. I la més recent sobre Airbnb té hi ha dues sentències del Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea una miqueta contradictòries, perquè Uber considerava que sí que es podia considerar que, a més d'intermediar, també prestava el servei i això li feia tindre una sèrie d'obligacions. En canvi, Airbnb ha dit que no, això és una mica contradictori, ja veurem com s'acaba establint el tema. Però el que és clar és que d'una manera o una altra són serveis de la societat de la informació, en el millor dels casos per a ells. Això s'ha de regular. Per exemple, les obligacions d'informació, de subministrar tota la informació que és requerida pels poders públics per a les seves polítiques. No? La informació sobre la mobilitat a la ciutat de que fan aquestes plataformes l'haurien de tenir els poders públics per a poder dissenyar globalment la seva estratègia de mobilitat. Les dades de com de llargs són els viatges, quants n'hi ha, d'on a on se fan, etc. són importants per a la ciutat, s'haurien d'exigir. I no hi ha problemes legals per exigir-ho. La llei de procediment administratiu diu que es poden exigir totes les coses que necessiten els poders públics per a desenvolupar la seva tasca, però bueno, si s'entén que hi ha algun problema, doncs que es faci una llei i a nivell estatal i s'imposa aquesta obligació a nivell estatal o fins i tot autonòmic. Però, ja dic, el deure de col·laboració amb les autoritats i amb els poders públics és molt generós a la llei de procediment administratiu vigent, de manera que, en principi, fins i tot amb una actuació executiva hauria de ser possible. Ho ha fet Hisenda ja per a recabar dades per a després taxar les activitats i encara que aquestes empreses se varen recordar inicialment han perdut perquè ni tan sols fa falta una llei específica per això perquè hi ha suficient cobertura legal amb les lleis generals que tenim. Per això hem de començar a tindre-ho clar. En concret hem de començar a tindre clar que volem fer amb les dades. Aquestes activitats generen moltes dades que són molt sucoses, que a dia d'avui són molt importants com a un vector d'activitat econòmica. S'ha de permetre que tinguin un monopoli o com a molt un oligopoli aquestes empreses, les diferents empreses sobre aquestes dades? Jo crec que és evident que no. Les que es fan a partir d'activitats que es fan en la via pública, que requereixen autorització, que utilitzen la via pública per a poder fer el negoci, jo crec que hi ha una raó molt evident, en primer lloc ells, en segon lloc la finalitat d'aquestes dades, que clarament se pot gastar amb una finalitat pública per a exigir com a mínim part d'aquestes dades i exigir que siguin públiques, que les tinguin les administracions i que a més puguen tindre els competidors per a poder tindre dades suficients per a poder establir alternatives més competitives. Hi ha també problemes sobre la cooperació o la coordinació horitzontal i vertical d'algunes d'aquestes empreses. Això se dediquen els experts i els companys que tenim en matèria de competència. No vaig a parlar d'això, però que sapigueu que les autoritats de competència sobre aquestes coses estan preocupades, no només l'espanyola i l'europea, sinó també la catalana, la valenciana. No? I per últim hem de tenir en compte també que totes aquestes activitats probablement de manera molt clara generen beneficis per als consumidors. I això s'ha de tenir en compte, no només per a ells, sinó per als consumidors i per a la societat en general. Què és el que ha de fer una bona regulació pública? Doncs fer un balanç d'aquests beneficis i possibles problemes, tractar de resoldre aquests conflictes de manera que aquest balanç sigui el millor possible per a la societat. No per a un col·lectiu, no per a un actor, no per a les plataformes ni per als taxistes, sinó per a la societat en el seu conjunt, tenint en compte tots aquests valors, incloent de forma molt important els valors socials, cívics, ambientals que hi ha presents als mercats de mobilitat. Tercer punt que volia comentar amb vosaltres. Bueno, tot això ens porta a una resposta regulatòria. I la resposta regulatòria, així he posat la resposta regulatòria front al problema d'Uber. Ahí teniu un mapa del món
on veieu la resposta regulatòria front al problema d'Uber, com ha anat evolucionant i sobretot com està més o menys en l'actualitat. Per dir-ho molt ràpidament, l'estratègia front Uber ha estat diferent en diferents països i en diferents continents i en diferents tradicions culturals i jurídiques. Però en general, si veieu el mapeta, està majoritàriament verd. Està majoritàriament verd perquè en general hi ha el remat, el que acaba passant és que quasi tots els països, ciutats, per exemple, als Estats Units ja sabeu que era ciutat a ciutat, per aquest model tan federal que tenen, els que autoritzaven o no, amb unes condicions o amb unes altres a Uber, a altres països com Alemanya és un tema federal que va per ciutat o per land. A Espanya ja sabeu que en canvi el protagonisme l'ha tingut l'Estat, encara que la competència és autonòmica, la qual cosa és una mica estranya. Però vaja, ahí teniu la dinàmica. La dinàmica és que a poc Uber ha acabat podent prestar els seus serveis. Amb més llibertat, o si us fixeu al mapa hi ha una zona groga, que vol dir no amb total llibertat i amb moltes restriccions, que és Europa. Per què ha passat això? Perquè en Europa hi ha una tradició de molta regulació de la mobilitat i especialment de la mobilitat urbana a partir d'un model de servei públic molt potent, molt regulat. Perquè teníem que hi havia fallades de mercat prou greus i externalitats prou greus com per a regular. Doncs així tenim la primera estratègia, que és l'europea, la tradició europea de servei públic, que encara és vigent. El Reglament Europeu 1370 de 2007 permet considerar servei públic, és a dir, excloure la competència, excloure la lliure competència, excloure la lliure entrada al mercat als serveis de mobilitat urbana i regional, en alguns casos. I per això tenim els serveis de rodalia, que no hi ha competència, tenim els transportos per autobús interurbans, que tampoc no hi ha competència, i en l'espai urbà encara més, és a dir, transport urbà i metropolità i el metro i el bus urbà i el taxi se consideren serveis públics i considera que pot haver una gestió directa, com és normal, per exemple, en el bus o el metro, o una gestió indirecta d'un servei públic, rotllo taxi, que encara que de vegades es digui que és impropi, això està autoritzat per la Unió Europea. I és interessant perquè està autoritzat encara que a la vegada que en 2007 encara s'autoritza això, per com de pesant, com de forta és aquesta tradició, hi ha una directiva, que és la directiva de serveis de 2005, que va en una línia completament diferent, que és en tractar d'estendre la llibertat d'empresa i la idea de que per a garantir la competència i la lliure competència a Europa i que no hi hagi discriminació per nacionals, el que hem d'anar és a una lògica de directiva de serveis en què hi hagi molta llibertat d'establiment. Doncs, però la directiva de serveis exclou explícitament els mercats de transport. És a dir, és molt interessant entendre que per a la Unió Europea això ha estat una excepció. Fins i tot en un moment en què anàvem a un model molt liberalitzat. Bueno, esta lògica més de mercat està convalidada, de regulació de servei públic està convalidada pel Tribunal de Justícia de la Unió Europea en la famosa sentència sobre Uber i en algunes sentències nacionals sobre BlaBlaCar i Uber ha passat el mateix. Quan s'entén que s'està introduint en un mercat per a fer negoci on hi ha una reserva al sector públic, la Unió Europea i els tribunals europeus nacionals també han considerat que aquesta reserva, aquesta publicat, aquesta reserva al sector públic està vigent, és correcta, i aleshores Uber o empreses equivalents no poden entrar. No poden entrar, o podran entrar només en les condicions en què les llicències i aquestes limitacions i autoritzacions i aquesta regulació intensa els permeten. Ahí tenim a Espanya la llei d'ordenació dels transports terrestres que diu exactament això, diu que les comunitats autònomes i els municipis han de tindre serveis de taxis amb autoritzacions limitades. I al remat hem prohibit la llibertat d'empresa en aquest àmbit. Empreses com Uber o com Cabify només poden actuar a partir o bé de llicències de taxi, que podrien fer-ho, o bé a partir de les llicències que també existeixen a aquesta llei, que són les famoses llicències VTC, de vehicles de transport amb conductor, els vehicles que tu llogues un cotxe i llogues el cotxe amb el xòfer, doncs aquests vehicles sí poden ser, sí que poden treballar com a intermediari amb Uber i Cabify, però no amb llibertat d'empresa, no amb llibertat d'entrada, només amb el marge d'autoritzacions, del nombre d'autoritzacions per a aquests vehicles, i la famosa ràtio que sabeu que és 1 a 30, ha d'haver només una per cada 30 taxis, és a dir, molt limitada, encara que durant uns anys va estar obert i els tribunals ho van reconèixer i aleshores ara en tenim un excés, però el cas és que està limitat en nombre. I no només està limitat en nombre, sinó que hi ha una sèrie de restriccions perquè s'entén que se pot regular. I ja sabeu que la llei estatal ha anat imposant fins i tot més restriccions. No pots contractar
diversos viatges quan estàs pel carrer, sinó que has de tornar a la base. Les lleis autonòmiques, la catalana, per exemple, la valenciana, missa precontractació obligatòria de 15 minuts, de 30 minuts, d'una hora. Tot per a tractar de minvar l'activitat aquesta i establir restriccions, que en el fons busquen protegir el taxi. Bueno, i així és una reflexió que us avançava abans, jo crec que ja toca fer-la. Té sentit aquesta regulació i aquesta protecció del taxi? Aquesta regulació tan intensa? Doncs anem a tractar de fer-la entenent per què es feia, quina era la raó que històricament ha justificat aquesta protecció i aquesta regulació, que era essencialment el que us deia abans, era bàsicament garantir unes tarifes més o menys justes, una eficiència del mercat i una qualitat del servei. Això es corresponia amb una cosa que a Europa sempre hem dit que té a veure amb el servei públic, que són les famoses lleis del servei públic, les lois de Roland del servei públic, no? Que bàsicament n'eren tres i que es corresponen cadascuna amb un d'aquests tres factors. La primera era la idea de igualtat o neutralitat del servei, era tractar a tots per igual, garantir que es tracta a tots per igual. Per això hi ha una regulació tarifària, per evitar abusos i discriminacions i garantir que tots tenen exactament el mateix tracte, perquè es considerava que és l'única forma d'evitar abusos és la igualtat estricta fixada reglamentàriament. Això és la idea d'igualtat. La de continuïtat és garantir que el sistema funcione, és a dir, que sempre hi hagi una prestació de servei suficient. I això es feia dient el que us deia abans, no? Un nombre determinat, que tinguen sempre negoci, que tinguen un bon resultat i a canvi d'això puc obligar-los a prestar servei també en les franges menys lucratives, amb un sistema de regulació per a garantir que sempre hi hagi un nombre mínim de taxis al carrer, etc. I per últim, aquesta idea d'adaptació, mutabilité, adaptabilité, no? La capacitat d'adaptació, que això es feia mitjançant la regulació. Doncs ara volem que siguin els vehicles elèctrics perquè són millors o més accessibles per a que les persones que tenen problemes hi puguen accedir sense problemes. Doncs canvien la regulació i obliguem. Doncs aquesta era la idea. El problema és que aquestes tres coses, a dia d'avui, és dubtós que només es puguen aconseguir mitjançant una regulació pública. Si les fallades de mercat són eixes, si els problemes són eixos, la regulació que tenim a dia d'avui és ineficient, perquè no està responent a aquests problemes, està en el fons responent a altres. La idea d'igualtat i de neutralitat es pot aconseguir mitjançant els processos algorítmics que gasten les apps i no hi ha cap problema. És de veres que hi ha pujades de vegades excessives en moments d'intensa demanda. Per això es resol d'una forma molt més senzilla, que és posant un cap, posant un preu màxim, però no cal regular tota la tarifa, probablement. És suficientment transparent, suficientment pública, suficientment no discriminatòria, suficientment eficient per evitar abusos. Simplement, si poses el cap, ja està. De fet, les pròpies plataformes han posat moltes d'elles el cap, el preu màxim, en alguns casos, per un tema d'imatge i de tractar bé els seus consumidors. La idea de continuïtat, exactament igual. Està comprovat que en tots els casos en què ha aparegut Uber i addicionals, la demanda i l'oferta funcionen millor. Hi ha més oferta, no menys. I també hi ha més oferta en hores, llocs i àmbits on teòricament és menys rendible. És a dir, el que se genera és més servei, no menys servei també en aquestes hores. Això està molt comprovat, de manera que sembla clar que és més eficient l'app casant oferta i demanda i generant un incentiu a que hi hagi més prestadors que no pas la regulació pública tradicional. I en quant a la mutació i l'adaptació, sincerament, això ho pot continuar fent el sector públic, però no cal. Hi ha una limitació quantitativa i una prohibició de competència. En molts mercats on no hi ha limitació quantitativa ni prohibició de competència, hi ha regles sobre mutació i adaptació que exigeixen coses. Pues, en matèria d'accessibilitat, vols que els cotxes tinguin unes determinades característiques? Ho imposes per a tots els que fan el servei. Com se fa en qualsevol empresa, li imposes coses. És dir, vols prestar el servei, ho has de prestar d'aquesta manera. O, per exemple, en matèria ambiental, tu vols que els cotxes siguin zero emissions, doncs ho pots imposar, però no cal restringir l'entrada al mercat per imposar això. Basta dir tot per a prestar aquest servei, els vehicles han de ser zero emissions. És a dir, si anem a la pròpia lògica del servei públic, i ahí és on volia anar jo, tenint en compte la nova situació tecnològica, la pròpia lògica del servei públic ens diu que ja no té sentit el tipus de regulació que tenim. Que la resposta regulatòria clàssica, a dia d'avui, no té sentit. I per aquesta raó, molt probablement, el mapa d'Europa està en groc i no en roig, perquè ja se va produint a poc aquesta evolució. Perquè, evidentment, els ordenaments jurídics no són ordenaments jurídics secs, sinó que tracten de respondre a les necessitats socials. I és evident que a dia d'avui tenim aquesta necessitat. Això ens aproximarà a poc, crec jo, a una resposta
regulatòria més basada en una línia més liberal. Per exemple, la lògica de la directiva de serveis, encara que explícitament exclosa per al mercat de transports, jo crec que és la que a poc s'acabarà imposant. I això ho veiem en els propis documents de la Comissió Europea en matèria d'economia col·laborativa, que són superentusiastes, diuen que això s'ha d'afavorir. Ho veiem en les sentències del Tribunal de Justícia, que comentava abans, però sobretot les sentències en matèria de llibertats comunitàries, unitat de mercat, que van sempre en la mateixa línia, en la línia de la directiva de serveis. No? La Unió Europea ja no està en la fase de tractar de buscar un mercat comú, en què no hi hagi discriminació, sinó cada vegada més se vol un mercat únic, un mercat amb mateixes regles. Almenys mateixes regles mínimes, i aquestes regles mínimes són generalment les de mercat, llevat dels casos en què s'ha d'imposar algun tipus de restricció a partir d'una lògica que és la de la directiva de serveis i la que estan aplicant les autoritats de competència, per exemple, en Espanya, amb l'enfortiment que es va donar a la llei d'unitat de mercat de 2013. I són sempre les mateixes regles, són les que tenim a la directiva de servei, que bàsicament és dir, vostè només ha d'establir limitacions per a l'activitat econòmica si hi ha una raó, en la línia del que m'està comentant abans, i a més aquestes limitacions han de ser proporcionals, han de ser només les estrictament necessàries i per a complir els fins, i m'ho va explicar molt bé i justificar molt bé. Qualsevol limitació ha de tindre un caràcter reglat, les condicions d'accés han de tindre un caràcter reglat, en principi quan tens una autorització, aquesta autorització ha de ser per temps il·limitat, llevat que hi hagi alguna raó per a que el temps sigui limitat. Una de les raons, per cert, és que hi hagi un nombre limitat de llicències, però en aquest cas hauries de repartir-les d'una forma transparent, pública, igual per a tots, no deixant que aquestes llicències numèricament reduïdes, que només tenen uns, per exemple les de taxi, siguen eixes, no han de ser en canvi per sempre, eixes han de tindre una duració temporal per a poder garantir que el mercat es vagi renovant, que aquesta lliure iniciativa en principi ha d'estar admesa per a tot el territori, no geogràficament compartimentada, que no pot haver discriminació entre prestadors, que s'han de simplificar i eliminar càrregues. Aquesta és la lògica en la que estem ara. És molt complicat veure, a partir de tot el que venim comentant, de com ha canviat el mercat, com ha canviat la tecnologia, quins són els nous impactes, per on van les coses, per on va la Unió Europea, és molt complicat, sobretot pensant en que si apliquem les mateixes regles de servei públic, és molt complicat que la resposta del futur i la resposta d'ordenació dels mercats de transport, també a nivell local, hagi de passar per tantíssima regulació de com funciona el mercat. La regulació haurà de ser d'altre tipus, hem d'anar canviant-la. I això és el que vaig a tractar d'explicar en l'última part de la meva intervenció. Com hem de reformular les polítiques urbanes a escala local. I així hem de tindre en compte, en primer lloc, els instruments nacionals i internacionals dels que parlava adés. Orientacions que van en la línia de tot el que hem comentat i que hem de tindre sempre presents. Els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030, no? El que ara veieu molt. La Convenció de Nacions Unides sobre Canvi Climàtic, la nova agenda urbana, totes van en la mateixa línia. Perdó, l'agenda urbana havia davant Lima i era Quito, Equador, no Lima, però on es va aprovar, disculpeu. Doncs tot això va en la mateixa línia. Ens cal una adaptació d'aquest marc legal i regulador de la mobilitat urbana a aquests objectius, a aquestes recomanacions, a aquests instruments internacionals, als estàndards europeus, que van tots en la mateixa línia. Respectar una sèrie de valors, posar la mobilitat urbana al servei d'una mobilitat més sostenible, més accessible, més igual per a tots, menys contaminant, però també més lliure, perquè és la forma en què ha de ser més eficient. I tots els instruments internacionals diuen també aprofitant les noves tecnologies, donar llibertat. També ens diuen que hem de buscar la major eficiència econòmica, més de l'eficiència social. Doncs tot això a poc s'ha d'imposar. I en aquesta transformació hi ha un protagonisme clar dels ens locals, perquè és a escala local on aquestes coses se plasmen. Hi ha, bàsicament, dos grans formes d'actuar a partir dels instruments jurídics que tenen els ens locals al seu abast. D'una banda, tenim vells instruments tradicionals de regulació, que podem posar al servei de la mobilitat sostenible. Ja tenim molts exemples. Per exemple, limitacions ambientals tradicionals, no? La típica limitació d'emissions per als cotxes, no? Que teniu en la Directiva Europea de Qualitat Ambiental de 2008. Aquesta és una forma molt tradicional d'actuar. Els poders públics estableixen un límit, un llindar màxim d'emissions per a determinats tipus de vehicles, i a més cada vegada han tendit a ser més exigents.
El que és molt interessant és que encara que això li posa la Unió Europea i després siga l'Estat el que ha de transposar les directives, per cert, a Espanya no se fa mai molt. El que és molt interessant és que ja tenim ahir la possibilitat que aquests instruments siguin gastats també per ajuntaments, per ens locals. És possible que els ajuntaments comencen a utilitzar aquest tipus de restriccions. I tenim alguns casos molt cridaners sobre això, d'activisme municipal convalidat pels jutges en la implantació de mesures quan van més enllà dels llindars europeus i nacionals. Per exemple, en Alemanya ja sabeu que moltes ciutats, algunes perquè els jutges, per activisme judicial, perquè associacions de consumidors deien és que així tenim emissions que estan per dalt del que diu la norma europea, heu de fer alguna cosa, i alguna cosa vol dir prohibir el trànsit dels vehicles més contaminats, encara que teòricament siguin vehicles que sí poden circular segons les normes europees i nacionals. Doncs això ha generat el que s'ha anomenat el Dieselverbot, la prohibició de circulació de vehicles dièsel en moltes grans ciutats alemanyes als nuclis urbans, als centres dels nuclis urbans. Això ha generat molta polèmica, però finalment hi ha una decisió del Tribunal Suprem en matèria administrativa, la Corte de Leipzig federal, que en 2017 ja ha dit que efectivament això ho poden fer els ens locals. I això és molt interessant perquè és que els ens locals poden anar més enllà. O, per exemple, la decisió europea de la sentència del Tribunal de Justícia Europea 3339-16 sobre una sèrie de restriccions que havien posat en marxa París, Brussel·les i també Madrid, que anaven més enllà de les restriccions de la norma europea que després de l'escàndol de les emissions dels vehicles Volkswagen havia canviat la norma total. Aquestes ciutats van dir, no, a mi m'és igual una miqueta tal. Jo el que vull és que determinats vehicles no puguen en determinades condicions circular perquè són molt contaminants, encara que complisquen formalment amb la norma europea en la seva adaptació, en determinats moments almenys, o en determinades zones no poden circular. Bueno, doncs això va ser qüestionat per la Comissió Europea, perquè anava en principi contra l'harmonització de les normes europees per a la lliure circulació dels productes, en concret dels cotxes, no? Que es podien vendre perquè complien la normativa europea, però resulta que en algunes ciutats no podien circular, i el Tribunal de Justícia ha dit que efectivament es poden incrementar aquestes restriccions. Per què és molt interessant això? És molt interessant perquè a dia d'avui el que tenim és una limitació tradicional, que és la limitació ambiental, que corresponia bé a la Unió Europea, bé a l'Estat, que de sobte ara hi ha un àmbit municipal per a extremar-la si és precís. Quan ho podran extremar els municipis a partir d'aquesta jurisprudència que s'ha anat generant? Quan les emissions que tens a una ciutat estiguen clarament per damunt de forma sistemàtica dels llindars europeus, se considera que aquests llindars europeus són obligatoris i aleshores pots establir restriccions que proporcionalment tendisquen a rebaixar-los. Fins i tot anant contra la regulació harmonitzada de quins vehicles poden circular o no per ahí. S'ha de tindre en compte que això és possible perquè aquestes restriccions no són generals, no se prohibís l'ús d'aquest vehicle sempre i en tot cas i en tot moment i per a qualsevol lloc, sinó que la restricció és per als centres urbans, per exemple, o determinades hores, o en dies de molta contaminació. És a dir, si no és una limitació absoluta d'ús d'aquest vehicle, encara que siga sempre, però només en una zona urbana, aleshores sí es pot establir. I sobre això, de fet, el Tribunal Constitucional belga també recentment ha dit explícitament que això s'entén, que no és una impossibilitat d'ús del bé i que aleshores no va contra el lliure comerç d'aixòs béns. Doncs és una mesura molt interessant, que fins ara era una mesura tradicional que tenien els estats i ara la tenen també els ajuntaments. En aquests casos, però la tenen. Segona qüestió que comença a veure's cada vegada més i que no deixa de ser tradicional, i de nou ho tenien a l'abast els ajuntaments de forma molt limitada, però a poc se va expandint, és la qüestió de les taxes i els impostos pigurians. Històricament, per exemple, les subvencions o els impostos a la mobilitat, l'àmbit municipal ha estat ahí. Tu pots rebaixar l'impost de vehicles als elèctrics, etc. Però bueno, és un marge de maniobra que en el fons te'l dona l'Estat i la política fiscal depèn molt de l'Estat. Però cada vegada tenim més ciutats que han començat a establir models pigurians fins i tot per a la utilització de l'espai públic, ho fem en l'hora per a l'aparcament o per al trànsit. I peatges urbans, els peatges urbans com el de Londres, que ara s'estan estenent a altres experiències perquè el de Londres porta vora 20 anys i ha estat molt exitós. I tenim casos ja a Estocolm, a Milà, a Beijing, a New York, que està pensant implantar-ho. És a dir, hi ha una creixent possibilitat de donar peu a les ciutats a que facin això. És de veres que a Espanya probablement necessitaríem una llei, si no estatal, si autonòmica, per a que al principi de reserva de llei que per a aquest tipus d'exaccions probablement necessitaríem es podrà posar en marxa, però és una cosa que les àrees metropolitanes espanyoles poden començar a plantejar. Anar per ahí.
A una escala més reduïda, això de fet és el que ja es fa amb l'aparcament, doncs es pot fer a una escala més ambiciosa. El que vull dir és que respecte als instruments antics, per a millorar la mobilitat i fer-la més sostenible, tenint en compte totes aquestes implicacions que són globals i que cada element afecta als altres, tenim marge i tenim marge a escala local per començar a gastar els vells instruments i fins i tot el vell esquema regulatori que ja tenim marge per a començar a integrar aquestes experiències i ser més ambiciosos a escala local respecte de la política de mobilitat urbana. I a més, els municipis són agents que han de liderar la integració de les noves formes de mobilitat. No? Aquesta reflexió sobre si el que necessitem és menys regulació o més regulació, una reflexió que té a veure, apareixen nous nínxols de mercat. No? Doncs, si tenim un nínxol de mercat nou i estava poc regulat i aquest nínxol de mercat abans era inexistent, probablement, si no hi havia regulació perquè era tan poc important, doncs apareixeran alguns problemes que caldrà que hi hagi nova regulació. Però és que en el cas de la mobilitat no ha estat així el cas. Ens han aparegut mercats de mobilitat alternatius a un mercat de mobilitat que ja existia i que teníem hiperregulat. I que el que fa és posar en qüestió que aquesta regulació siga necessària. Per què? Perquè via la competència, via ICSAPs, via aquesta major eficiència, via aquesta millor cassació d'oferta i demanda, el que tenim és que les tradicionals ineficàcies, ineficiències, fallades de mercat, algunes desapareixen. Ja no hi ha, si respectem les lleis de Roland de forma sincera, tanta necessitat de regulació. Així el que hem de fer és, a poc anar eliminant regulació. I em pareix que els ens locals haurien de ser punta de llança en això. Punta de llança en revisar la lògica de servei públic a partir de la idea de continuïtat, d'adaptabilitat i d'igualtat en la línia de dir, mira, probablement ja no necessitem tanta restricció. Ja hauríem d'anar a poc a una convergència de la regulació taxi, BTC i aquest tipus de mercats i establint una sèrie de regles i tal, però acceptant que, encara que s'ha de respectar la seguretat social, salaris dignes, que han de pagar impostos i tots els mateixos, etc, però no té sentit una limitació d'entrada a aquest mercat. I si hi ha problemes amb perjudicis econòmics per als que ja estan, busquem mesures de transició i algun tipus de compensació a curt termini. Però hem d'anar ahí. I això són noves formes de mobilitat que obliguen a gastar nous instruments. Els ajuntaments hauran de desenvolupar nous instruments. I inventar, idear, amb originalitat, models experimentals, tant de com anar fent aquesta transició, com de com anar fent la compensació d'aquests costos de transició. Tenim exemples molt interessants per ahir de ciutats que diuen, doncs, en algunes ciutats diuen, no, doncs jo durant uns temps vaig a dir que els que estan en llibertat d'empresa i són els nous models han de ser zero emissions sí o sí. I als taxis tradicionals els vaig a donar 5 anys per a que s'adapten. O durant un temps els nous paguen tots els impostos, però els taxis que estiguin pagant només una part. De fet, això ja ho fan a Espanya, perquè ja sabeu que els taxis van a mòduls i les altres formes no, de manera que les altres formes estan pagant més impostos. Però d'alguna manera així doncs, equilibres la major eficiència d'estes tal i compenses la inversió que van haver fet els taxistes per comprar la llicència. O, per exemple, pots establir fins i tot algun tipus de recompra de llicències de taxi que algunes administracions han fet. És a dir, així hi ha un marge de maniobra i és un marge de maniobra regional i local que amb aquestes noves formes de mobilitat requereix una nova resposta jurídica i s'ha d'anar fent a poc a poc. A més, aquestes noves formes de mobilitat van exigir noves regulacions de l'espai públic perquè exigeixen una òptica diferent, perquè els problemes són diferents de congestió i de contaminació. Ja no podem afrontar de la manera tradicional perquè tenim més actors competint per l'espai públic i actors molt diferents. Alguns de sharing, però de cotxes dièsel. I això potser no ens interessen perquè tenen molta congestió i molta contaminació. Per altres que són bicicletes de sharing. Doncs això és probablement que ocupen poc espai i a més són totalment ecològics perquè haurem de tindre un altre règim. O els patinets. Si són elèctrics també hi ha una certa despesa elèctrica, però poca. Doncs haurem de començar a veure quina és l'equilibri globalment considerat ecològic i ambiental i a partir d'ahir haurem de dir aquest més prioritat, aquest menys prioritat. Una forma de fer és via impostos i via taxes sobre la utilització de l'espai públic i modular-les a partir d'aquestes consideracions. Què em congestiona més? Què em genera més contaminació? Què m'interessa més?
Què fomenta més la mobilitat a un menor cost ambiental i d'espai? Doncs eixos primats. I els altres, en proporció als seus inconvenients i les externalitats que generen, han d'estar penalitzats. I això ho poden fer i ho han de fer els ajuntaments, perquè les seves ordenances d'utilització de l'espai públic i les ordenances fiscals ho poden fer. I han de començar a utilitzar aquests instruments. No només això, han de tindre també en compte que aquesta regulació pot afectar al transport públic. S'ha de tindre en compte que el transport públic, ho dèiem abans, necessita una xarxa gran per ser eficient. Necessita molts viatgers, necessita molta gent que hi vagi per a poder ser veritablement eficient i poder servir totes les zones, fins i tot les que tenen menys demanda. Si comences a perdre viatgers perquè aquestes alternatives són molt eficients, perds competitivitat del transport públic, la qual cosa pot generar problemes socials, perquè pots perdre capilaritat si deixes de poder tindre suficients persones per aportar un bus a un determinat lloc. I això pot afectar a les persones amb menys possibilitat de mobilitat. I això ho has de tindre en compte. I ho has de tindre en compte per a no potenciar algunes formes privades de mobilitat que te poden ocupar espai, te poden contaminar i a més te poden canibalitzar el transport públic. En canvi, si són totalment netes, encara que te canibalitzen el transport públic, doncs probablement t'has de fastidiar. Sobretot tenint en compte els efectes de la crisi del Covid-19, de la Covidia, no? Que durant 2020 ja sabeu que estem patint, i que va a generar un repunt de la mobilitat privada, perquè una de les coses que més o menys té tothom clar és que les grans aglomeracions i les aglomeracions de transport públic són un vector de difusió d'aquesta malaltia. I d'altres també, però ara ho tenim més present. Llavors, probablement anem a veure un repunt de la mobilitat privada. Doncs aquest repunt de la mobilitat privada hem de regular-lo per a que vagi a formes de mobilitat privada netes, no brutes. I si algú ens ha de canibalitzar el transport públic, que siguin les formes de mobilitat privada netes, però no el cotxe. Doncs tot això s'ha de tindre en compte per a la regulació. I això ho han de fer els ajuntaments, i ho poden fer, i tenen instruments per a fer-ho. I els instruments són bàsicament les regulacions de mobilitat, la regulació d'utilització de l'espai públic i les ordenances fiscals sobre com taxes unes coses i com taxes altres. I tot això s'ha de fer, està ahí baix, se veu malament, no? A partir de l'experimentalisme local, no? És a dir, has de fer experiments, has d'enganyar-te, has de veure què fan altres ciutats, has de mesurar impactes, has de veure si això va millor, això va pitjor. I això hem d'estar fixant-nos en el que fan altres ciutats. Per exemple, a València estem comptant ara la gent que va en patinet, quanta és. Tenim ja per cada 4 bicicletes tenim un patinet o per cada 5, o sigui, tenim un 20-25% de persones que van en bicicleta a patinet. D'aquestes persones un 20-25 ja són persones que van en patinet. Estem tractant de mesurar si són més dones, si són més homes, si són joves, si són majors, si abans anaven en cotxe o abans anaven en transport públic o abans anaven a peu, perquè necessitem aquestes dades per a saber què està passant. Per exemple, a Nova York sabeu que han limitat temporalment el nombre de llicències de Uber i equivalents perquè havien detectat un problema de congestió, és a dir, no per un problema de regulació privada, de lliure competència, taxistes, no, perquè havien detectat que era tan eficient aquest nou model que havia congestionat el centre de la ciutat. I llavors han dit, no, limitem per aquesta raó. I ho han fet experimentalment i han detectat que redueix el problema. A San Francisco ha passat més o menys el mateix i aleshores continuen amb aquesta política. Però si tu estàs reduint el nombre per aquesta raó, aleshores després hauràs de veure, doncs, amb la lògica de la directiva de serveis, l'autorització per a prestar el servei no pot ser per sempre, ha de tindre una durada temporal i hauràs de tornar-les a eixir i que siguin competitives els processos de subhasta per a que sigui el mercat eficient i més just i també socialment més just. És a dir, estem aprenent. I en aprendre hem de veure què passa en altres ciutats. Toronto ha fet un estudi molt interessant calculant Uber i equivalents quants viatges de transport públic ha perdut la xarxa de transport públic de Toronto. Els han eixit que més de 60 milions de viatges, entre 60 i 90 milions de viatges en un any, que són molts. I sobretot no impedeixen que al centre el transport públic tinga sentit, però sí que li lleven capilaritat a la xarxa. Doncs això ho hem de tindre les dades, hem de veure què fan altres ciutats, hem de tractar de dissenyar una estratègia global i a partir d'ahir, amb els instruments que sí tenen els ajuntaments, perquè és que tots aquests instruments, com he estat explicant, sí els tenen els ajuntaments, dissenyar una estratègia global. Com hauria de ser aquesta estratègia? I és l'últim punt que vull comentar. Doncs he fet així una mena de decàleg amb una guia de bones pràctiques regulatòries de mobilitat urbana sostenible a escala local, evidentment, per això és urbana o metropolitana com a molt, que haurien de tenir en compte els agents locals i els autònoms regionals per a donar la possibilitat als municipis de poder prendre aquestes decisions si fa falta. Molt ràpidament, a més teniu els materials. Primera,
primera idea, has de fer una regulació convergent de tot el problema i de totes les formes de mobilitat. És a dir, has de tindre tot al cap. No pots fer una regulació sectorial d'un tipus de mobilitat i després d'una altra de forma aïllada. O els poses tots en l'anàlisi i detectes les interaccions i com afecta una cosa i una altra, o no hi ha manera. I a més, has de fer una regulació que per defecte siga igual per a tots, en el sentit que el plantejament sigui el mateix. Jo vaig a permetre les de mobilitat privada i les vaig a avaluar a partir d'aixòs criteris de congestió, ambientals, si me parasiten o canibalitzen el transport públic o no, i quins efectes ambientals i externalitats negatives en tenen i quins efectes positius. I a partir d'ahir faig una regulació que siga proporcional i raonable per a tots. És a dir, no, però no, perquè si no tens un sistema que no funciona, que és incoherent. Segon element, hem de gastar les possibilitats que hi ha d'activisme local, d'activisme dels poders locals per a poder establir limitacions d'emissions i circulació de vehicles quan calga. És a dir, els poders locals no han de ser tímids ni en tallar centres urbans a tota la circulació, ni tallar barris, ni tallar carrers, ni fer fins i tot prohibicions de circulació de determinats tipus de vehicles per a algunes zones quan es considera que hi ha una relació directa entre aquestes circulacions i els valors de contaminació ambiental. I respecte a la congestió, el mateix. S'ha de tindre clar que la congestió genera problemes de gaudi de l'espai per a vianants i per a altres tipus de mobilitat no invasiva, bicicletes, patinets, doncs no s'ha de tindre tampoc cap problema en fer una política activa, proactiva, agressiva, fins i tot de tall. I a més, ho hem vist abans, les sentències europees ho permeten fins i tot quan hi ha una certa contradicció amb normes europees, si hi ha una proporcionalitat, perquè hi ha una justificació perquè les emissions estan per damunt dels llindars. És possible, dins d'aquesta regulació, discriminar entre els requisits que exigim als vehicles privats dels ciutadans, al cotxe que cadascú té, i als dedicats al negoci de la mobilitat. No passa res per ser més exigents amb els que fan negoci. Se podria dir, no, però si vostè vol que un vehicle que està fent de taxi o de BTC o d'equivalent siga 100% elèctric, zero emissions, de la manera que siga, per què no li ho obliga també al veí? No? Quan, de fet, el vehicle que fa de taxi podria dir-se fins i tot que econòmicament i ambientalment és més eficient perquè està més en ús, i a l'estar més en ús els costos fixos ambientals i econòmics baixen. Però vaja, vull dir, doncs, en el fons també circula més, i com circula més genera més problema ambiental, de manera que aquestes majors circulacions, si les aconseguim convertir en netes, milloren molt més l'ambient que el dels vehicles privats. De manera que és possible i intel·ligent extremar les exigències amb els vehicles que fan negoci, perquè circulen més i te generen més efecte. I no passa res. Hi ha una lògica jurídica darrere totalment acceptada, que és vostè ho està gastant per a un negoci, vaig a ser més exigent a vostè. I això ho poden fer els ajuntaments en les seues ordenances d'ordenació dels transports públics. Cal un lideratge local en la restricció d'accés i circulació a determinades zones urbanes. És a dir, els talls del centre de la ciutat han de ser molt més ambiciosos i es poden fer, i és una potestat local, perquè fer-los potencia transport públic, potencia mobilitat a peu, potencia mobilitat en bici. De manera que és molt important fer-ho. I fins i tot estaria bé que les comunitats autònomes establiren lleis que permetiren la possibilitat de peatges urbans per a les àrees metropolitanes. Ens cal una atenció i priorització estratègica i planificada del transport públic. Una priorització que ha de tindre en compte tot això que deia abans, els efectes de xarxa, la necessitat de tenir una xarxa global i capilaritzada, la importància social per als col·lectius amb poca disponibilitat de transport del transport públic, i, a més, hem de tindre en compte que anem a un entorn en què el transport públic va patir com a conseqüència de la crisi sanitària per raó de la pandèmia de Covid-19, la Covidia. Aleshores, hem d'establir mesures intel·ligents per a promocionar, protegir i defensar el transport públic, que és l'alternativa de mobilitat, que encara que siga energèticament costosa i ambientalment té problemes, ho és molt menys que les formes de mobilitat en vehicle privat que consumeixen energia fòssil. Molt, molt, molt menys. I a més, és l'única possibilitat de mobilitat disponible a certes distàncies per a persones en situacions de vulnerabilitat social. Això s'ha de tindre clar, i els poders públics i els poders públics locals han de dissenyar tota la seva planificació i la planificació de la mobilitat privada tenint en compte aquest factor. S'ha de tindre en compte la importància d'establir aquestes normes de transició i
que no passa res per experimentar, que no passa res per anar medint i veure què passa, i que és important, potser, en alguns casos, establir normes de transició per a fer-la més ordenada i menys problemàtica, incloent la qüestió que deia dels costos de transició, que es poden negociar o solventar, per exemple, com comentava, dient els taxistes que tinguin un període d'adaptació més llarg a les exigències als vehicles que presten serveis en règim de mercat. S'ha d'actuar, però, i això és important perquè molta gent diu que no, assumint que la mobilitat privada es mantindrà. Això és una cosa que en una sèrie d'escrits que tinc jo per ahir, els materials també ho teniu, jo feia referència a uns estudis d'uns economistes nord-americans que explicaven que encara que fora possible pensar que anem a un futur de sharing i de mobilitat sharing, que la gent deixaria de tindre cotxe perquè tindria cotxes a l'abast, que econòmicament això no estava clar, que acabara havent, que estiguérem encara en un moment en què això poguera ser econòmicament rendible. Que sí passava amb els patinets o amb els scooters, i per això en tenim ja empreses que ho fan, però amb els cotxes fixeu-vos que n'hi ha menys empreses. Per què? Perquè no és tan rentable. No és tan rendible econòmicament. Això deien ells, jo, bueno, no ho sé, estaven ahí les cites i les referències perquè eren interessants, però el que sí que tinc clar és que amb la crisi sanitària hi ha una raó addicional per a tindre clar que mobilitat privada anem a tindre, de manera que hem d'assumir que la tenim, hem d'assumir que és un element addicional que hem d'integrar en l'estratègia, que hem de veure com la regulem, com la limitem, i no podem dir directament, no, renunciem a ella, estarà. I la mobilitat privada en cotxes estarà per un temps, de manera que hem de fer el plantejament a partir d'aquesta assumpció. Element addicional, tota la regulació pública, especialment de l'activitat privada, de sharing o de les noves formes de prestació del servei, ha de fer-se amb una protecció i una incentivació de l'activitat econòmica i les limitacions que es puguen fer, però amb normes clares, amb seguretat jurídica, amb obligacions i taxes que tinguin una lògica, una proporcionalitat i que siguin tendencialment iguals per a tots o iguals per a tots els que estan en les mateixes condicions. No podem tindre regímens diferenciats, no podem tindre regímens poc clars, no podem tindre regímens on les autoritzacions no se sap per què es donen, ni se sap... Això, els ajuntaments tenen una responsabilitat en, diguem-ne, fer net el panorama per a beneficiar l'activitat econòmica i beneficiar també tots els ciutadans indirectament i la societat. És molt important tindre clar també que els ajuntaments poden tindre ells també les seues pròpies empreses o iniciatives, no només de transport públic, sinó de sharing. Tenim algunes que funcionen i funcionen molt bé, per exemple, les de bicicletes a moltes ciutats espanyoles. No? A Barcelona, a València, no? Hi ha models d'èxit, no? A Sevilla. Doncs això se pot fer en altres models de mobilitat. I poden conviure amb els privats. I és una via addicional a tindre en compte i a explotar en el model global de mobilitat de cada ajuntament. I això és una competència estrictament local. És a dir, jo vull posar en marxa un sistema de sharing de cotxes perquè pense que pot funcionar, doncs endavant. Totes aquestes mesures, i això és molt important, han de tractar d'incentivar aquelles alternatives de mobilitat que col·lapsen menys, que congestionen menys i, sobretot, ambientalment més sostenibles. Zero emissions sempre potenciada, però zero emissions de veritat. És a dir, la mobilitat elèctrica, per exemple, no és estrictament zero emissions. Aleshores, hem de tindre una taula de cada alternativa quines emissions genera, de veritat, i gestionar a partir de aquestes restriccions o aquestes limitacions en proporció a això. Tenim clar el que volem fer. I això ens du, per últim, a que un element essencial d'ahir, d'avui i de demà, i per cert, després de la crisi de la Covid i el Covid-19, encara més, és el foment de la mobilitat a peu i en bicicleta. Perquè aquest sí que és un valor estratègic clau. I això sí que depèn dels ens locals. El disseny urbà, la planificació urbanística, en com reparteixes l'espai públic i organitzes el carrer, és determinant per a que els desplaçaments en bicicleta i a peu siguin segurs, agradables, còmodes i eficients. Si els fem segurs, còmodes, agradables i eficients, hi haurà moltíssima més gent que gastarà la bicicleta o que anirà a peu als llocs. I això és una prioritat. No només per salut pròpia, individual, sinó de tots, ambiental. I més encara en el context en el que estem. Doncs aquesta és la xicoteta guia que, com a conclusió de tot el que nosaltres portem a estudiar, dels efectes, dels impactes concrets i de les possibilitats que permet la regulació vigent a partir de les reflexions que venim, no? Tota la justificació que jo he fet és per a vindre a parar aquesta guia, que és la guia
que d'alguna manera recomanem o recomane jo als ajuntaments respecte de, a partir de les seues possibilitats d'acció i de regulació, com haurien d'enfrontar el problema de la mobilitat sostenible i com haurien de regular-la. I bàsicament això és el que us volia contar avui. Espero que hagi estat de profit, que més o menys a partir del que he comentat hi hagi coses que us hagin fet reflexionar, us hagin fet pensar sobre com podrien replantejar aquestes coses en el futur i com millorar-les. Si teniu qualsevol dubte, em podeu escriure al meu correu electrònic, que el teniu ahí en pantalla, és andres.boix@universitat de València, i també podeu consultar aquestes coses i d'altres al web personal que tinc de la Universitat de València, on ja he escrit sobre aquests temes, i a un blog on escric d'una sèrie d'històries jurídiques, entre d'altres teniu també coses d'aquest estil. Espero que continueu bé, que encara que estigueu a casa no us avorriu massa. Si heu arribat fins ací, un beset, cuideu-vos molt i ens veiem molt pront. Adeu.